Bona nit a tothom, gràcies per haver vingut. És magnífic veure aquesta plaça, que l'omplim cada vegada que volem. Ara es llegirà un manifest que és unitari i que el llegirà l'Estani Salvador en nom d'Òmnium i en nom de l'ANC. Bona nit a tothom. Esperem que aquesta improvisació que hem hagut de fer d'última hora dels altaveus us pugui arribar a tothom que estigui aquí a la plaça. Benvinguts. El manifest diu així: encara no sabem si mantindran l'Oriol Junqueras a la presó d'Estremera o el deixaran sortir lliure. Les dues mesures cautelars són una notícia tristíssima per la família, els amics i tota la gent de Pau. Són indefensables des del punt de vista de qualsevol demòcrata, independentista o no. Es pot perseguir una democràcia en una democràcia un polític que ha obeït el mandat de les urnes, que ha procurat fins al final el diàleg amb els adversaris polítics i que ha defensat sempre la no violència davant de les porres i les amenaces? I pot estar en contra, pots oposar-t'hi. En democràcia tot és possible, però es pot tancar els representants del poble a la presó? És més, Junqueras ha reiterat, escrit des de la presó mateix i davant del Tribunal Suprem un missatge de pau i concòrdia, fins i tot quan havent-li impedit participar en les eleccions al Parlament. Aquesta nit tenim quatre homes de pau a la presó. Segueixen a Estremera dos membres del govern, el vicepresident Junqueras i el conseller Joaquim Forn, acusats de complir el mandat de les urnes. Segueixen a Soto del Real els presidents de l'Assemblea Nacional Catalana i Òmnium Cultural, Jordi Sánchez i Jordi Cuixart, acusats falsament de violència explosiva. Recordem que els judicis continuen oberts contra tot el govern i contra la mesa del Parlament. És una pantomima judicial que Bèlgica ha deixat en evidència. Ens en recordarem també que el Tribunal Suprem va retirar l'euroordre contra el president Carles Puigdemont i el govern a l'exili, quan va veure que l'administració de justícia belga estava a punt de denegar formalment l'extradició dels nostres representants. La justícia belga és independent, com ha de ser la justícia de tot estat de dret per protegir la gent de les arbitrarietats del govern. Trist el país on els jutges de l'alta magistratura són professionals nomenats per les seves afinitats polítiques. Avui toca recordar que l'Oriol Junqueras és el vicepresident del govern de la Generalitat i responsable de la nostra economia. Avui toca reivindicar la seva feina. Avui toca dir a les exportacions que les exportacions han augmentat, que els ports i l'aeroport del Prat han multiplicat el seu trànsit, que el turisme ha continuat fort, que l'atur ha baixat, que la Generalitat ha fet superàvit durant la seva gestió al Departament d'Economia. Van intentar espantar la gent obligant empreses a canviar de seu social i encara voldrien espantar-la més. Per defensar els seus interessos van intentar embrutar la bona feina del nostre govern i l'empenta social del nostre Parlament, però els seus intents d'espantar-nos han fracassat. En aquestes eleccions, concebudes perquè els independentistes les perdéssim, la majoria de la gent no ha tingut ni ha cregut. Avui diem ben alt que en unes eleccions d'igualtat de condicions, amb igualtat de recursos, amb televisions i diaris que fessin periodisme i no solament propaganda, sense candidats a la presó ni a l'exili, els partidaris de la independència hauríem tingut de 75 a 80 diputats i més del 50% del vot. El 21 de desembre vam guanyar malgrat totes les adversitats i tot el joc brut. Vam ratificar els resultats de l'1 d'octubre i la proclamació de la República. Ara no consentirem que quatre diputats del Partit Popular dictin el que ha de fer la majoria del Parlament. Cada setmana que passem sense el Jordi Cuixart
el Joaquim Forn, Oriol Junqueras i el Jordi Sánchez, veiem més clar que la seva condició és la pitjor per la que dels presos polítics. Són hostatges d'un govern corrupte que tapa la seva indecència amb Catalunya, que els nostres llaços grocs cada dia, cada moment, els facin caure la cara de vergonya. Quanta hipocresia hem vist aquests mesos. Al cap dels anys arribarà un moment que oblidarem els que ja saben que senten odi cap al que representa el compromís d'Oriol i de tanta gent. Però sempre més sabrà greu el silenci dels qui esperàvem que defensessin la democràcia per damunt dels interessos del seu partit polític. Exigim que la Fiscalia retiri les seves acusacions contra els diputats, els alcaldes i els activistes polítics que persegueixen. Exigim el lliure retorn del govern legítim de la Generalitat, el que va sortir de les eleccions del 27 de setembre del 2015 i ara les eleccions del 21 de desembre del 2017 han ratificat. Exigim la revocació de l'article 155 i la reparació immediata dels seus desastrosos efectes. Exigim tots els presos a casa, en ple exercici de la seva llibertat política, la llibertat de la nostra... La llibertat és la nostra llibertat. El rei Felip VI ens va contar per Nadal que Espanya és una democràcia madura. A Catalunya ens sembla que una democràcia que té presos polítics i tribunals que poden alterar els resultats de les eleccions és una democràcia podrida. Fins que l'Oriol Junqueras no torni a Sant Vicenç dels Horts i tots els presos no siguin a casa seva, no descansarem. Sabem que una amplíssima majoria de catalans, partidaris de la República o no, de gairebé tots els partits i de moltíssimes organitzacions, utilitzarem els nostres esforços contra la repressió i contra la llibertat. Visca la República Catalana! CDRs de Reus. Amb l'any nou, els CDRs continuarem treballant per a la consecució d'una república veritable, amb fonaments sòlids i on la llibertat i la justícia en siguin els veritables pilars. Uns pilars que l'Estat espanyol ja fa temps que han derrocat, per tal que el règim del 78 continuï reprimint i segrestant persones innocents, com l'Oriol, el Quim i els Jordis. Qui els tornarà tants dies sense llibertat? Qui us tornarà les vivències perdudes? Qui us tornarà les hores d'absència a casa seva amb la família? L'Oriol, el Quim i els Jordis som tots nosaltres. Per això reclamem a l'Ajuntament que sigui valent, no caigui en provocacions absurdes i torni a penjar la pancarta que reclama el que volem la majoria, la llibertat dels presos polítics. No és només un gest simbòlic, sinó que és la visualització d'una lluita que no cessarà fins que aconseguim l'alliberament dels nostres companys. Hi ha qui diu que ens n'acabarem oblidant. No us ho cregueu. Continuem fent-nos sentir i mantinguem la flama de l'esperança encesa. Visca la llibertat i visca la República! Bueno, ara cantarem els Segadors. Catalunya triomfarà.